Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada dia, com cada matí, ens agrada prendre el pols a l'actualitat de la ciutat i avui, com és habitual els divendres, ens agrada parlar de propostes culturals. Avui volem parlar de música i del concert especial que la banda Unió Musical de Tarragona té preparat per aquest diumenge al migdia al Teatre Auditori del Camp de Mar. En volem parlar amb el director de la banda simfònica Unió Musical de Tarragona, Jordi Massip. Jordi, molt bon dia. Bon dia. Music and Circ, per què aquesta proposta? Per què ens porteu aquesta proposta pel proper diumenge? Doncs mira, nosaltres ja des de fa un temps ens agrada poder presentar al públic propostes musicals però combinades també amb altres disciplines artístiques. Hem fet, doncs, per exemple, música amb cantants, sarsuela, per exemple, l'Amparito Rock, que vam fer amb un grup de rock, l'any passat també el concert Disney amb una actriu, i vam pensar, doncs, que aquesta fórmula no era molt habitual, no? Una banda de música juntada, doncs, amb un espectacle de circ, i vam pensar, doncs, que seria una bona proposta per a la ciutat, a més amb un espai com el Camp de Mar, que té moltes possibilitats perquè és molt gran, perquè és a l'aire lliure, i vam pensar, doncs, que seria una proposta interessant perquè no només hi hauria música, sinó que també hi hauria espectacle, també hi hauria, doncs, altres maneres, doncs, de combinar, no?, la música amb disciplines artístiques. Mm-hmm. Musicalment, què heu preparat pel concert de diumenge? Doncs mira, musicalment nosaltres tenim una sèrie d'obres que interpretarem la banda sola. Són obres escrites expressament, doncs, per a aquesta formació, són obres originals de banda. A més, hi ha amb una certa dificultat tècnica, una certa dificultat musical, doncs, que a nosaltres ens va molt bé per a presentar la banda, per a treballar nosaltres també l'instrument, no? Per a treballar el que és la banda de música, per als músics, per la motivació, i tocarem aquestes peces nosaltres sols, però durant l'espectacle, doncs, també hi haurà aquests números de circ que nosaltres acompanyarem amb música. Moltes vegades, doncs, hi ha música pensada, no?, per a aquest tipus d'espectacle. Mm-hmm. Heu anunciat una participació sorpresa, en fi, entenem que sorpresa, suposo que no ens ho voldràs explicar, però això vol dir que hi haurà actuacions o alguna petita actuació de circ a l'escenari del Camp de Mar? Sí, hi haurà no una petita, sinó diverses actuacions de circ. La persona, doncs, el públic que vingui podrà veure aquesta sorpresa, no? I sí, hi haurà, doncs, números de circ que aniran acompanyats per la nostra música. Uh-huh. I aleshores, qui participa o qui col·labora? Ens ho pots explicar? Sí, us ho puc explicar. Nosaltres, hi haurà un personatge que es diu Professor Caroli. És un personatge, doncs, de circ, que ell treballa sobretot amb cicles, no? amb bicicleta, amb monocicle, i fa, doncs, molts números d'aquests. També hi haurà números de malabars, però, clar, nosaltres hem pensat tot un espectacle que pugui, que hi hagi un fil conductor, no? que tingui una lògica amb el que és la música, amb què és la banda. I aquí, doncs, sí que no puc desvetllar la sorpresa, perquè és una miqueta, doncs, el fil teatral, com si diguéssim, que anirà per tot l'espectacle, però sí, hi haurà aquests números de circ, hi haurà també, doncs, humor, hi haurà, no sé, jo crec que la gent s'ho pot passar molt bé, no? Mm-hmm. Un espectacle que va molt més enllà de la música i que, d'alguna manera, com deies, Jordi, al principi, forma part d'aquesta voluntat d'obrir-se, no?, de tenir una banda oberta a la ciutat, al territori, però també, i especialment, a altres disciplines artístiques. Exacte. Nosaltres sempre partim de la base que intentem buscar la qualitat musical, no? És la nostra premissa. És a dir, la banda de música pot fer molt bona música, evidentment, doncs, estem molt acostumats, doncs, a veure pel carrer, no?, amb cercaviles, amb processons, però sempre buscant aquesta qualitat, no? I per què no
aquesta qualitat es pot traslladar amb diferents artístiques, amb diferents propostes artístiques i amb diferents combinacions de disciplines. I a vegades doncs, podem pensar això del circ, bueno, serà molt així patxum-patxam. No, ja veureu doncs, que hi haurà música, hi haurà bona música, hi haurà bon espectacle i creiem doncs, que aquesta obertura que volem tindre cap a la ciutat perquè tothom sigui benvingut, no? Perquè és una proposta que està oberta a tot tipus de públic, públic més infantil, públic més familiar, públic més gran, perquè es podrà escoltar bona música i a més gaudir una bona estona que crec que tots ho necessitem. Produir un espectacle així diferent, no? D'aquestes característiques que estem comentant, imagino que també és un estímul pels propis músics de la banda. Sí, perquè ja sortim una mica de la rutina, no? Sí, de la rutina, del concert potser més clàssic, doncs que, bueno, hi ha el públic, toques unes peces i ja, bueno, està evidentment és important i nosaltres també ho defensem i també ho fem en moltes ocasions, però creiem doncs que d'aquesta forma també és una motivació pels músics. A veure, no deixem de pensar que una banda de música està format per músics amateurs, músics que són professionals també, músics que han estudiat i es dediquen a una altra cosa, no? I clar, també has de buscar una motivació per poder enganxar aquests músics, per poder gaudir, per poder passar bones estones, perquè clar, darrere d'això hi ha un munt d'hores d'assaig i d'estudi també personal i de mal de caps i amunt i avall i això no deixem de pensar doncs, que la gent que toca la banda doncs ve perquè s'ho passa bé, perquè vol tocar, perquè vol fer música de qualitat i aquestes propostes doncs, crec que enriqueixen no només els músics, sinó també el públic en general. El fil d'això que comentes, com està ara mateix la banda simfònica? Com retrataries el moment de la banda més enllà del concert que teniu per aquest diumenge? A veure, jo crec que estem en un bon moment. Evidentment, tot el tema de la pandèmia doncs, ens ha afectat a tots. Nosaltres no hem parat mai l'activitat, mai. Des del primer dia, pràcticament, hem estat fent activitat. Quan hi havia totes les restriccions més severes, estàvem assajant de 6 en 6 perquè no ens ho permet, perquè era doncs, la normativa en aquell moment, després a l'aire lliure, perquè doncs, el local, evidentment, és un lloc tancat, etcètera, etcètera. I no hem parat mai l'activitat i la veritat és que el reflex d'aquest èxit doncs, s'ha anat veient amb els diferents concerts. No? La gent de Tarragona ens ha recolzat moltíssim amb totes les propostes que hem tingut i això doncs, crec que és una motivació per als músics per poder continuar endavant, per poder continuar tocant i això és el que volem mostrar doncs, no només amb aquest concert del diumenge, sinó amb totes les propostes que tenim a l'estiu, per Santa Tecla i, bueno, i les propostes futures, no? Doncs aquesta última resposta m'ho posa en safata perquè t'anava a preguntar precisament per altres concerts que teniu aquest estiu, altres propostes, hem de pensar també en Santa Tecla, que serà ja més una Santa Tecla post-pandèmia, esperem que absolutament sí. Normal, a més amb l'aniversari especial dels 700 anys de l'arribada de la relíquia, que l'any passat no vam poder acabar de celebrar com cal. Com es presenta l'estiu? Doncs mira, l'estiu es presenta amb força activitat també per nosaltres, no? A més, aquest any també tenim la data especial, que és el 25è aniversari de la creació de la banda juvenil, de la secció juvenil de la Unió Musical de Tarragona, que també faran un concert molt especial l'1 de juliol al Teatre Metropol. I després, nosaltres, com a banda simfònica, presentem una proposta al Festival d'Estiu de Tarragona, al Camp de Mar, que serà el divendres 22 de juliol, que a més és una proposta que nosaltres vam estrenar perquè va ser com un encàrrec que ens va fer l'Auditori de Granollers, que era música de banda amb cobla, fent doncs, música catalana, no només sardana, sinó també música escrita per compositors catalans i aquesta música escrita expressament per a banda i per a cobla, que és una música molt interessant i que nosaltres doncs, hem descobert i que hem pogut treballar juntament amb els companys de la cobla Reus Jove i aquesta proposta que nosaltres vam fer al Teatre Auditori de Granollers, doncs la presentarem aquí a Tarragona, però hem volgut fer un pas endavant, no? No només que hi hagi música, sinó que també hi hagi dansa. Els companys de Tarragona Dansa ballaran tres o quatre de les sardanes que interpretarem aquell dia i crec que doncs, com a espectacle, el que dèiem, la nostra idea de poder fer diferents combinacions artístiques amb diferents disciplines, doncs fa un pas endavant, no? Tocarem amb una cobla
de sardanes i a més hi haurà un grup de dansa que ballarà doncs, la nostra música. Crec que bueno, més enriquidor i més atractiu pel públic ja no pot ser, no? I a més música catalana que la gent doncs, convido molt a que la descobreixi perquè és música molt ben escrita, amb molta qualitat i que crec que pot sorprendre a més d'un, no? Això serà el 22 de juliol al Festival d'Estiu, al Teatre Auditori del Cap de Mar. Alguna cosa més o ja anem directament a Santa Tecla? Després ja nosaltres farem una miqueta de vacances, perquè l'any passat no vam fer gens de vacances i crec que també els músics i jo també doncs, ho necessitem parar un parell de setmanes almenys i després ja ens anem a Santa Tecla, no? I per Santa Tecla doncs, l'any passat vam deixar el llistó molt alt amb l'Amparito Rock i clar, això ha fet doncs, que haguem de pensar i haguem de... Doncs, que el repetireu? Us heu plantejat repetir-ho o no? No. Una altra cosa, esteu pensant en alguna altra cosa? Bueno, ja està tot pensat, ja està tot pràcticament lligat, només falta començar a assajar-ho i crec doncs, que farem encara un pas endavant, que encara sorprendrem més el públic de Tarragona, perquè l'any passat, ja t'ho dic, vam deixar el llistó molt alt, va vindre 2.400 persones a veure aquest concert i, clar, no podem baixar el llistó, evidentment, i crec doncs, que presentarem un espectacle molt, molt autèntic, que la gent s'ho passarà super, super bé, amb bona música també, amb espectacle, amb humor. Crec que serà una bona proposta, però aquí sí que no puc avançar gaire cosa perquè bueno, hem de mantenir una miqueta encara la incògnita i la sorpresa, però ja tenim data, si no canvia res, serà el 16 de setembre, també al Camp de Mar, i bueno, ja estem tancant-ho tot i tenim bastant enllestit tota la proposta. Déu-n'hi-do les coses tan interessants que preparen des de la banda. Acabo, Jordi, demanant una valoració. Tu abans ho esmentaves, l'1 de juliol hi haurà aquest concert extraordinari també de celebració dels 25 anys de la banda juvenil. Què suposa, tu com a director ara de la banda sinfònica, tenir al darrere, per dir-ho d'alguna manera, doncs això, una formació juvenil que pot ser planter perquè arribi més endavant a la banda sinfònica? Doncs, a veure, clar, per mi com a director de la banda sinfònica doncs és un orgull poder disposar d'una banda juvenil d'aquesta qualitat. L'Aleix Baquer està fent una feina extraordinària amb la banda juvenil i, a més, amb la preparació d'aquest concert especial del 25è aniversari. I, clar, poder veure doncs, que tenim planter, que tenim gent per poder tindre continuïtat i, a més, que amb aquesta motivació, amb aquestes ganes i amb aquesta qualitat que ho fan, doncs la veritat és que això encara tenim a més doncs, a continuar treballant i a continuar tenint projectes futurs, no? Perquè moltes vegades has de pensar molt cap al futur per poder planificar-ho tot bé, per poder tindre la gent motivada, per poder treballar amb qualitat i veure doncs, que darrere hi ha aquest treball, això encara t'omple més de satisfacció. No? Doncs la banda juvenil que té aquest aniversari, que ho celebrarà l'1 de juliol, de moment aquest diumenge el que tenim és la banda sinfònica amb tots els seus components i amb el director Jordi Massip al capdavant al Teatre Auditori del Camp de Mar amb un espectacle de música i de circ que no ens hem de perdre. Serà a les 12 del migdia, com dèiem, al Camp de Mar. Jordi Massip, moltes gràcies, moltes felicitats i que vagi molt bé el concert de moltes diumenge. Moltes gràcies a vosaltres. Només comentar que les entrades es poden adquirir a través d'entrades.tarragona.cat, que és el portal de l'Ajuntament per poder comprar aquestes entrades a un preu molt popular, perquè volem que la gent pugui gaudir, que pugui venir tothom a escoltar aquest concert. Els preus dels concerts de la banda sempre són ben populars, cosa que s'agraeix. Jordi Massip, moltes gràcies, felicitats i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Jordi Massip, el director de la banda sinfònica Unió Musical de Tarragona, aquest matí de divendres, el convidat del Bon Dia Tarragona.